Que això s'ha d'acabar, que és una cosa intolerable en una societat avançada com la nostra i que hem de posar, en primer lloc, manifestar clarament per part de totes les institucions, per part de tots els grups el rebuig i posar tots els mitjans per a que això, aquesta lacra s'acabi el més pront possible. Demanar des de l'Ajuntament que prenguem totes les mesures, que s'arribi als pactes que faci falta per a que aquesta lacra que masses vegades estem sentint als mitjans de comunicació, avui ha passat en València, però ahir passava en Galícia, abans d'ahir en un altre lloc. Per desgràcia, és una epidèmia, una xicoteta epidèmia que tenim en aquest país que hem d'erradicar, que no sabem erradicar encara del tot, però que hem de treballar d'una forma decidida en erradicar perquè és absolutament intolerable. ¿El pez o no lo veremos?